Hola, em dic Jordi Díaz, encara que molts em coneixen com a Jordi Nano. Això és perquè m'encanta el món de les nanotecnologies. Soc professor de química, aquí al costat, al Departament de Materials, i a part, soc tècnic a la Unitat de Tècniques Nanomètriques dels Centres Científics i Tecnològics. Si m'acompanyeu, us explico millor el que faig aquí dintre. Benvinguts a la Unitat de Tècniques Nanomètriques dels Centres Científics i Tecnològics. Aquí és on jo treballo. Jo treballo amb el món de les nanotecnologies, un conjunt de tecnologies que es mouen entre 1 i 100 nanòmetres. 100 un nanòmetre, la mil milionèsima part d'un metre, 10 a la menys 9, és a dir, un milió de vegades més petit que una minúscula formiga. Els protagonistes del món de les nanotecnologies són els nanomaterials, materials que es mouen entre 1 i 100 nanòmetres i que, per poder-los veure, necessitem de microscopies especials com aquesta, la microscòpia de forces atòmiques. Es basa en una minúscula sonda que ressegueix la superfície d'un material, donant-nos la imatge topogràfica tridimensional a escala nanomètrica. Els nanomaterials són molt especials perquè al veure's a una mida tan petita de l'ordre de l'àtom, tenen propietats diferents que depenen del món quàntic o de la seva alta relació entre superfície i volum. I us preguntareu, i això on s'aplica? S'aplica, per exemple, per tenir filtres d'aigua i poder potabilitzar-les, per tenir mòbils amb molta més capacitat, cel·les solars flexibles o en medicina. Però d'això ja en parlarem després. Des de petit sempre m'ha interessat entendre com funciona el món que ens envolta. I al final això és l'essència de la ciència, entendre com funciona la natura, com funciona tot el que passa al nostre voltant. Per això jo em vaig fer científic. Del laboratori de caracterització venim al laboratori químic i m'acompanya Paco Menéndez perquè el que farem serà una síntesi de nanopartícules d'or, una de les grans protagonistes del món de les nanotecnologies en el camp de la medicina, que abans us comentava que és un dels camps principals d'on s'aplica les nanotecnologies. Amb 110 mg de citrat sòdic sobre 80 ml d'aigua, posem un mil·lilitre de sal d'or a 80 graus i esperem aproximadament 5 minuts, que és quan tindrem un canvi de color. Perquè les nanopartícules d'or tenen aquesta singularitat, aquesta característica. Entre 1 i 100 nanòmetres, depenent de la seva forma i de la seva mida, canvien el color per un efecte quàntic denominat plasmó de ressonància. Aquest canvi de color és molt interessant i s'aplica per millorar les tècniques de detecció de malalties o inclús pel tractament de malalties a la carta, en el lloc on han d'actuar, minimitzant els efectes secundaris, per exemple, en un tractament antitumoral. I ara us voleu convertir en nanotecnòlegs, vosaltres? Doncs us proposem un repte. Molt fàcil, el que farem serà esferificar un refresc de cola. Com ho farem? Agafem 6 grams de clorur de calci i els posem en mig litre d'aigua. Agafem 1,5 grams d'alginat de sodi i ho posem en mig litre de refresc de cola. Agafem amb un comptagotes el refresc de cola i l'alginat ja dissolt i el tirem sobre el clorur de calci amb l'aigua. Com podeu veure, a poc es van formant aquestes esferes. Són unes esferes tancades on tenim el refresc de cola a dintre. I això quina relació té amb la nanotecnologia? Molt fàcil. Això és una estratègia que en el món de les nanotecnologies es diu drug delivery o alliberament controlat de medicaments. El que fem són nanoesferes i a dintre d'aquesta nanoesfera que està buida posem el medicament. Modifiquem la superfície de la nanoesfera, aquesta va a on ha d'actuar, actua, allibera de forma controlada el medicament i impedint que vagi a altres zones del cos i per tant minimitzem o pràcticament evitem els efectes secundaris. Imagineu el que això suposarà pel tractament de malalties en el present i en el futur. Molt bé, us acabem d'ensenyar un experiment on hem fet una esferificació d'un refresc de cola. També es pot esferificar llet o iogurt. Ara esperem les vostres propostes que feu aquest experiment a l'aula, el fotografieu i ens envieu els resultats juntament amb els vostres dubtes.
Acabem de fer un viatge al món de les nanotecnologies. Esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies.